territori que tenim a comarca gironina, allò que el llac diu que és el dibuix dels déus, però de fet ho diu fa 20 i tants anys, ara ja no és tant el dibuix dels déus, hauria de ser ni déus en aquests moments, perquè l'hem matxacat bastant, aquest territori. Aquest territori és l'actiu més important que tenim per promocionar el nostre turisme. I quan dic territori, no dic només paisatge, que també. Dic tot allò que hi ha del territori. Enlloc trobarem, en molts quilòmetres de la rodona, des de la platja fins a la muntanya, tota l'arquitectura que tenim, per exemple. Enlloc la trobarem. Enlloc trobarem la varietat gastronòmica que tenim. Enlloc trobarem la varietat paisatgística. I això és el camí que ens ha d'indicar cap on anar el nostre turisme si no volem que sigui substituït per altres destins turístics, que si només vas a buscar sol i platja sortirà la gent molt més barat i estaran cuidats de manera diferent. És a dir, per entendre'ns, el model Lloret ens durarà 5 anys, 6 anys, 7 anys, però serà un fracàs. Evidentment s'han de posar incentius, però atenció, incentius no vol dir rebaixes fiscals, amb això discret. L'empresa en aquest moment, la petita i mitjana empresa, el que necessita no és que li rebaixin una mica l'impost, el que necessita és que li donin crèdit. Que espanta, com diu la paraula ecotax, s'espanta molt. I per què no els espanta França, i és el primer destí turístic? I per què no els espanta altres llocs? Perquè aquesta ecotax, que per al turista és gairebé res, per al territori suposa que el propi ajuntament tingui uns fons concrets per millorar allò que el turisme li està. I el propi sector mundial té uns fons concrets per regenerar, per fer tots aquests canvis que estem dient, d'avançar-se a les circumstàncies dels destins. Una altra part, un element de qualitat, que crec que la MAC ha començat a introduir-lo, que és allò que formaria el paquet d'allò que en diem, allò que en Europa en diuen turisme responsable. El turista va a un lloc perquè sap que en aquell lloc es practica un turisme responsable. Una part és la sostenibilitat, com deia la MAC. Per altre costat, els valors del territori. Els valors no només del paisatge, sinó tots aquells valors que incorpora el territori. Però en tercer lloc, les persones. És a dir, o el turisme és un factor de desenvolupament local, o el turisme només és un negoci. I escolteu-me, si només és un negoci, no tenim per què invertir diners públics. Si és un factor de desenvolupament local, sí. Poso per exemple, aquest any, el segon millor any de la història turística a la Selva, un 4% més de turistes, un 10% més d'ingressos, un 30% menys de contractació.